Bé, i ara és hora de parlar de Belens, perquè s'apropa el Nadal i què millor que una representació d'uns bons Belens. I per això tenim a l'Associació d'Amics del Belén de Carcaixent i la Ribera Alta. Tenim Alfredo Albelda. Molt bona vesprada, Alfredo. Hola, bona vesprada. I també tenim a Mari Carmen Talés. Molt bona vesprada, Mari Carmen. Bueno, com naix la idea de fer una associació d'Amics de Belén? L'associació naix perquè en Carcaixent fa molts anys que en Belens, en cases particulars, s'estan fent. I de manera que estem entrant en concurs, perquè allí s'organitza un concurs anual, i a base de conèixer-nos tot en el concurs, que al final uns ens coneixíem i altres no, decidiren crear una associació per a impartir, fomentar el Belém en el poble en principi i els voltants. I entonces decidim, l'associació portarà 7 anys, 7-8 anys crear, i d'ahir arranca tota la faena. I entonces ja en aquesta associació és la que se dedica a muntar i preparar i fer el Belém que s'exposa normalment en l'Ajuntament. O sigui que ara, per exemple, a dia d'avui ja pot apropar-se la gent del poble a contornar a veure aquest Belén que ja lluís davant de l'Ajuntament o dins de l'Ajuntament. On està ubicat? No, està dins en el Palau de la Marquesa, que és l'edifici al costat de l'Ajuntament, i allí se pot visitar en qualsevol moment. L'horari de visites és de 9 a 2 i de 5 a 9, tots els dies. Està al costat d'on està la policia local, amb la qual el local està obert. I automàticament el Belén se fica en marxa i en aquest horari que estem dient la persona que vulgui pot anar en qualsevol moment a poder-lo visitar. Mari Carmen, tu eres belenista, també formes part de l'associació, crec que tens un Belén muntat en casa, has participat ja diverses vegades en el concurs que organitza l'Ajuntament. Què mou a una persona a estar treballant, perquè no treballem sols un mes, treballem molt de temps per a muntar aquest Belén? Pues senzillament la il·lusió de fer, que la gent vinga a veure-te-lo, que els teus fills s'ensenyen. Jo, la meva filla, tindria 7 o 8 anys quan es començàrem i veníem nosaltres, i ara perquè està estudiant ha tingut que deixar, ja no s'arrima tant, però és agradava. I comences a fer, i al principi, en un primer moment, nosaltres muntàvem en casa. Ara fem Belém en casa. O sigui, cada any no el canviem tot en casa, però procurem cada any canviar un poquet, fer 2 cases noves, fer un carrer, fer una muntanya, o sigui, cada any vas variant, vas reformant i cada any és més bonic. Has dit muntar o fer. Quina diferència n'hi ha entre dir anem a muntar el Belém, com tots els anys, o anem a fer el Belém? Pues muntar el Belém és sobre el que tu tens en casa. Cada any fas un paisatge, està clar, no vas a repetir sempre el mateix paisatge, però és sobre el que tu tens en casa. Cases comprades, coses que tens ja en casa. I fer-lo és fabricar-te tu les teves pròpies cases, les teves palmeres, les teves muntanyes, els teus rius, o sigui, vas cada any fent alguna cosa nou. Una manera suposa que com a associació d'anar parlant setmana darrere setmana vaig a innovar en això, podem fer això, no, Alfredo? Sí, de fet és que l'associació, una de les tasques que volem, que cada any fem un cursillo mínim. Si podem dos, però uno segur que en fem. Llavors procurem impartir-ho a la gent i que vinguin a dependre, perquè el normal és que el Belén s'ensenya uno treballant i fent-lo. Antigament anàvem tots on veníem les peces i les casetes, les compràvem i les muntàvem, però afortunadament ja en els últims anys ja se m'ha ensenyat a treballar el corxo, la pistola de poliuretano, i entonces tot això, si no ho veus treballar, per molt que t'ho expliquen, si no ho veus no ho tens clar. I així tot, quan es comences al principi, és el que és, i a poc vas perfeccionant-te com en totes les feines. I entonces allí ens passem ensenyant a la gent que té gust de vindre a treballar l'escaiola, a treballar el corxo, a treballar tal, després ensenyes a pintar, i entonces això és fer Belén. Muntar-lo després, sí, és tot això, aplicar-ho en el lloc que tu tens en casa on tens previst muntar el Belén. Cal ser una persona especialitzada en algun tema per a poder fer un Belén? No, la veritat és que no, perquè nosaltres hem començat de nou, farà 7 o 8 anys, nosaltres fèiem en casa, muntàvem en casa, ja està. I farà 7 o 8 anys, quan començàvem a parlar de fer un grup d'amics, que el grup d'amics se convertia en l'associació, i hem anat aprenent cada volta més i anem pujant. No saber belles arts ni res, no? Simplement tindré dedicació i anar provant. Ahí sí que tinc que añadir a lo que està dient Mari Carmen, que en el seu moment també, en el meu ànim de poder averiguar i donar informació a tota la gent que li agrada, jo em vaig preocupar de gent major, lògicament que és gent major, que ha estat en el mundillo, de veure quines coses bàsiques té que portar un Belén, perquè pot ser un naixement o pot ser un Belén. Entonces, claro, eso se trata de plasmar lo que legalment diuen lo que va passar fa 2015 anys en la vida de Jesús. Entonces, té que ser un paisatge.
Entonces se intenta de que té que tenir unes coses mínimes. I, per supost, el Belén quan se monta no és muntar el que tu t'agrada, el que tu veus, sinó una profunditat, un paisatge. Pues té que estar el portal, té que estar els misteris. Els misteris se componen, pues mira, el naixement és un misteri, l'anunciació dels pastors un altre misteri, el rei Herodes pot ser un altre misteri, els reis mags també són un altre misteri. Entonces, per ser un Belén, té que portar mínim 3 misteris. Mínim 3. Mínim 3. A partir d'ahí se pot construir. Si només que porta un o dos, seria un naixement, com a tal. Entonces, tot això també, arreplegant informació de tota la gent d'esta major que me donava gust escoltar-los, ho vaig transmetre i ho vaig imprimir i ho vaig repartir a la gent. I entonces, claro, perquè també recordem tots que el nostre senyor va néixer en un poble, se'n va tindre que anar per donar-se a l'altre, i bueno, el Belén diuen que té que portar unes coses, però claro, tot depèn d'una persona l'espai que tinga en casa, però sí que tens que tindre clar unes idees i després dins de lo que pugues, pues acoplar-les en el teu espai, perquè si tu tens molts metres quadrats per muntar un gran Belén, pues pots esplayar-te i pots fer tot això que t'estic dient, però si no, pues mira, pues montes el portal, montes els reixos que adorant-li, els pastors que venen els borreguets o l'anunciació, i poc més d'un metre quadrat pots fer un Belén. També has de veure que n'hi ha tamanys de figures, entonces depenent de l'espai que tens, pues tries el tamany de figura, i entonces sí que un Belén, jo sempre he dit, i ho sabem tots, que per almenys de 2 a 3 tamanys de figura té que haver, perquè les que estan en primera línia tenen que ser més grans, i després si tu dius, veus comencen 14, bueno, pues 14, 12 i 10, seria el tamany adequat per a els més lluny i tal. I el més important, que a vegades la gent no es dona compte, per lo que estàs preguntant tu antes, és que el portal, el naixement, és el que més bonic té que quedar, el que té que estar en primera línia, el que té que estar més il·luminat, perquè és el que ens mou, l'esperit belenista, és el naixement, i d'ahir arranca tot. Carcaixent, l'Ajuntament de Carcaixent fa 18 anys que està fent un concurs de Betlems, no? Suposa que per la iniciativa de tota la gent va decidir fer aquest concurs. Se recolza molt en vosaltres com a associació per a poder fer el concurs? A veure, jo te conte, és que en Carcaixent hi ha una tradició de molts anys de fer concurs de Belén. Te parle, jo què sé, de 30 anys segur, o més. Però bueno, han anat a diverses associacions, anaven fent-se càrrec d'organitzar aquest concurs. L'última que jo recordo era l'associació de la Mare de Déu, de la patrona del poble. Arriba un punt que ells ja diuen que no, que econòmicament no podien mantindre-ho, que no, era impossible, i això fa 18 anys, enguany, i és quan l'Ajuntament, perquè no se perguera i que no se deixara aquesta tradició i aquest costum, es va fer càrrec, i l'Ajuntament com a tal porta aquests 18 anys, que enguany és el que fa 18, organitzant aquest concurs. Però l'associació porta menys, o sigui que ella antes l'organitzava i entonces jo com a persona física soc el que es ajudava i entre ells, apoyant-me ells i apoyant-los jo, fèiem aquest concurs i ho portàvem avant. I entonces quan la gent era tota, no n'hi havia associació, era tota particular i tal, entraven en el concurs, feien el concurs, el jurat venia, el juzgava i l'Ajuntament entregava els premis. Ara suposa que les ajudeu. Ara els ajudem, n'hi ha una comunicació, n'hi ha una ajuda, una col·laboració entre Ajuntament i associació per a seguir endavant aquest concurs. Quant es tarda, Mari Carmen, en muntar o en fer un Belén? Any darrere any, perquè va canviant. Depèn dels metres. Nosaltres estem, les persones que estem allí, estem des de febrer fins a vespre de la Immaculada, que és quan el muntem en l'això. I muntar-lo també depèn de la gent que som. Si tots venen, menys, però de normal 10 o 12 persones, per muntar-lo i ja portant-lo tot com aquí queda estructurat, estem 2 dies o 3 mínims en deixar-lo preparat. I té que estar fins a quin dia? Té que estar el Belén per tradició muntat? Fins al dia Reis. La tradició diu, perdona, diuen les lleis, ara sí que me passa la part religiosa, de que hasta la Candelària no t'ho de desmuntar el Belén. La Candelària és el 2 de febrer. És el 2 de febrer? El 2 de febrer. Però, clar, quan una persona tens a casa el Belén en un lloc que necessita per a fer la vida normal, doncs pot sacrificar un mes, però ja molt més ja no l'apreta. De fet, jo no el llevo fins a la Candelària i el tinc en el menjador. Però ella és un cas extraordinari. El tinc en el menjador. El menjador està en un pis, no? Sí. L'espai tenim ahir com de la família. 5 metres i mig de Belén. Has entrat ja, tu vas guanyar diversos premis. Sí, bueno, van guanyar tercer, que segon que no ha tingut premi, això depèn, ha estat en diverses categories, segon també, perquè si un any tens a lo millor que la família ve a ta casa a dinar, doncs no pots fer-lo tan gran, tens que fer-lo més petit, entonces ha estat en diverses categories i porta 11 anys en aquest concurs. Què suposa? 14, perdó. Què suposa per a una persona que tot l'esforç que fa per mostrar, a fi de comptes, tota la feina que fa
el guanyar un concurs, el guanyar-lo, o que la gent vaig a veure-lo? Més és això, la il·lusió, el que la gent te pregunta i això com ho has fet, és la il·lusió de que te vinguin a veure el Belém en casa. Ja no és sols el guanyar un premi, sinó és la il·lusió de que la gent te veig al Belém. I te diga això, igual com el de l'Ajuntament, quan més gent va a veure-lo, més a gust ens trobem. En l'Ajuntament, en el concurs que fan, després n'hi ha llista oberta perquè la gent pugui visitar aquests Belems que la gent el té a casa. Sí, l'Ajuntament, des que està organitzant-se aquest concurs, al final, quan passa el jurat i se donen els prèmits, se fa un llistat de Belems que se poden visitar a pesar de que estiguin en cases particulars. Entonces, la gent que quan entra en concurs, una de les preguntes es diu, podrem visitar el seu Belém? Si la persona diu que sí, que jo insistiria en que la gent que vulgui pot anar. I aquestes llistes, en el cuerpo de guàrdia de l'Ajuntament, on està la policia local, allí n'hi ha llistes segur, allí procurem que no falten. Entonces, qualsevol persona del poble o de fora que tinga gust de vindre pot anar allí, dona'm una llista de... I allí tenen llistes i el plano, perquè si la persona és de fora, potser els carrers no es coneix, però allí n'hi ha llistes i els velers que estan en aquesta llista, jo dic des d'ací ara que vagin en tota tranquil·litat a tocar, que s'obriran la porta i com dia americament abans, és que ens fa il·lusió. Nosaltres el muntem perquè a nosaltres ens agrada, això ho tenim clar. Arrenquem de que la passió és nostra, però que vinguin a veure-lo també ens alegra. I entonces la gent de vegades té un poc de reparo, és una casa particular. En el moment d'estic en aquest llistat, en tota la tranquil·litat del món, senyins, perquè en aquest llistat posem el nom, el domicili i l'horari, inclús un telèfon de contacte, perquè a veure, si una persona va de fora i no està en aquest moment, que puga tocar allà, espera que vagi i t'obri, que segur que anirà aquesta persona i li obrirà i podràs veure el Belém. I és el que la gent de vegades, és que és una casa particular i tal, que no se preocupen, repeteix, que vagin, que estan a la llista, que no hi ha ningun tipus de problema. Quants Belems solen participar en aquest tipus de concurs? Quants Belems podrien visitar des de fora en Carcaixent? El concurs estem parlant sempre entre 35 i 40 en concurs. Sé que me costa que n'hi ha molts més, però no tots volen ni apuntar-los al concurs. Entonces, claro, d'això no es puc controlar. Se controlen, és que tal. I d'aixòs 35 o 40 que volen haver, una vintena se poden visitar, segur 20 o 25. Jo diria que cada any, més o menys, perquè també és de veres que no sempre és un número exacte de Belém. N'hi ha, pues jo mai no puc fer-lo, pues clar, si no ho fan, no tal. Entonces, jo diria que una vintena, 20, 22, 25, més o menys, segur que se poden visitar. Moltíssims Belems per a poder visitar i prendre nota. Si una persona vol anar un dia només i vol veure Belems, en un dia no tindrà prou. N'hi ha de grans, de xicotets, en fi, però n'hi ha de tot. Jo sempre he dit, jo tinc una cosa molt clara, de qualsevol Belém, per menut que siga, anem a trobar alguna cosa que tu ni ho havies pensat ni se t'havia ocorrit. En tots els Belems veuràs una coseta, encara que sigui un Belém xicotet, has vist que Belems que ha fet un xiquet jove, un xiquet, i dius, això com ho ha pensat este? Si no se m'ha ocorrit... Jo anime que vagin a veure qualsevol Belém que agradarà de sempre i segur. Mari Carmen, com ha canviat des del moment en què començaves tu a muntar el Belém i després començaves a fer el Belém? Com ha canviat aquesta percepció a l'hora de mirar-los? Bueno, canviar... És que jo vaig començar a fer-ho, quan la meva filla era executiva, jo vaig rescatar el que n'hi havia a casa, que encara eren les figuretes de plàstic, i les 4 casetes que tenia ma mare, perquè ma mare ja no muntava, i va rescatar, i muntava la xiqueta sobre l'aparador, o sigui, era super xocotet. I després, ja quan la volta vaig començar a entrar al concurs, perquè el meu nebot venia, cada volta que venia a casa era el Belém, li encantava, és un xiquet molt dinàmic, molt d'això, i ell és el primer que es va apuntar al concurs, me va dir, tia, apunta't, a l'any següent, em vaig apuntar, i va superant, vas mirant tots els detallers, vas mirant tot, i canvia. Ara mirem d'una altra manera els Belems d'altra gent, no? El mires de manera diferent. Però sempre, és el que estava dient Alfredo, sempre mires el punt de dir, mira, este xiquet, el jovenet que és, o el xocotet que és, o la il·lusió que té un xiquet, al curser he fet, venen xiquets xocotets, sempre acompanyats dels pares, perquè, clar, com toquem materials que poden tallar-se o el que siga, i veus la il·lusió que tenen per començar a treballar i per fer coses. Bueno, que la gent que estigui escoltant-nos, que vulgui participar, formar part d'aquesta associació, com pot fer-ho? A veure, nosaltres tenim, crec que tenim un companyero que ho ha ficat en Facebook. En Facebook està tota la història de nosaltres, està allí escrita. Allí venen telèfons de contacte i tal. No obstant, el nostre nom ja el sabeu i si toquen a l'Ajuntament mos coneixen. Sobretot, el meu telèfon està no públic però quasi. Vull dir que poden averiguar, poden ficar-se en contacte, que es donaran el telèfon i podran contactar amb nosaltres. L'associació com a tal, ja dic, treballem un dia a la setmana mínim,
per a fer ixe Belém que les posem després en l'Ajuntament. I repetís, nosaltres, el que estàs preguntant abans, és Belén, d'antes a ara, jo m'he quedat al·lucinat. Jo tinc fotografies dels velers que fèiem abans, que jo feia les cases en cartó, i eren tècniques que entonces no se coneixien. Entonces és el que feien la majoria. Després han anat la gent, sempre n'hi ha gent més aventajada, que experimenten coses, i entonces, clar, han provat el cotxe, provaren l'escaiola, i tu ara agarres una casa i en una mà la manejes conforme vols, no pesa, i pareix que n'hi ha moltes tècniques per a poder millorar i fer-ho més bonic. De fet, ja t'he dit, veus fotos de qualsevol Belém, d'antes, ara fas, i això ho feia jo, entonces jo estava més pagat que la mare que va, i ara trobo que no, que ara jo em riuria, però bueno, tot això es va, doncs mira, nosaltres ja t'he dit que hem anat a València, doncs a dependre, hem estat 4 o 5 anys, hem anat a València, i anàvem un dia a la setmana, i allí ens ficàvem a treballar, i quan anàrem, com tot, els comences agradant, però després ja vas fent, t'ensenya, però això no ho faré, doncs repeteixo, i això com ho faig? Doncs fes-ho així, i proves i tal, i després això ho vens a casa i, clar, te ho transmitixes al teu Belém. I en l'associació sí que dic que nosaltres, quan anem a l'associació, normalment treballem per a fer ixe Belém de l'Ajuntament. Però, clar, si tu estàs treballant per a fer ixe Belém, t'ensenyes a fer les coses i després, com diu Mari Carmen, te ho plasmes, i doncs ara jo vaig a fer igual, vaig a fer una caseta pel meu Belém, perquè les meves figures són més xicotetes i les cases són d'un altre tamany. I llavors, fent, deprens. Això és la realitat. Com estàvem comentant, és de Carcaixent, però també és de la Ribera, i si qualsevol persona de la Ribera pot formar part d'aquesta gran família de muntar Beléns. Nosaltres, quan creàvem l'associació, estàvem pensant, i de fet el nom ja ho diu, Associació Amics de Belén Carcaixent Ribera Alta, perquè ens agradaria que està oberta aquesta associació a qualsevol persona que tinga gust i que vulgui a poder estar amb nosaltres i fer el mateix que fem nosaltres. Pues, Alfredo i Mari Carmen, moltíssimes gràcies per contar-nos tota aquesta experiència de com se crea un Belén, en tota aquesta vocació i dedicació. Esperem que vagi molta gent a veure-los, que a fi de comptes és el premi final de tot aquest esforç, i que continueu així. Gràcies a vosaltres per haver-nos donat a conèixer i que seguisquen per a una bona llavor. Moltes gràcies als dos. Gràcies. Bueno, ja vostès fem una xicoteta pausa i tornem de seguida.